Som els senyors TikTokat, vaig néixer en un embalat. Ara, gent, oblideu la son. Vinc a alegrar el cor de tot el món. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquesta història ja ha començat. Som els senyors TikTokat, vaig néixer en un embalat. Obriu els ulls i no us perdeu res. És el moment de dir un, dos, tres. Que rebenti un gran canó i que comenci la funció. Som els senyors TikTokat, vaig néixer en un embalat. 16 jutges d'un jutjat, mengen fetge d'un penjat. Som els senyors TikTokat, vaig néixer en un embalat. El rellotge ja ha sonat, el rellotge fa tic-tac. Que comenci la funció, perquè rigui aquest senyor. Som els senyors TikTokat, vaig néixer en un embalat. Benvinguts al teatre, avui per tots vostès la més meravellosa història. Només cal que conteu un, dos, tres i feu rodar una nòria. Era un germà petit, un de gran i un de mitjà, que fugien d'un lloc ferotge i a construir una casa van anar. Però cap dels tres tenia cotxe. La primera casa era de palla marrana, la segona estava feta de fusta d'un pomer i la tercera estava feta de totxana. I com que el llop no tenia res a fer, van a veure si es menjava els tres germanets que més deixadits eren porquets. Ei, tu, que t'has equivocat de compte! No, no, no pot ser. Jo ja sé què vinc a fer. No, els tres porquets varen fer feina la setmana passada i ara estan de vacances a Menorca. Jo sóc la Caputxeta Vermella. No, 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 la Caputxeta Vermella no toca. A veure si és que m'estic tornant loca. El senyor TikTokat està malament del cap. Ui, ui, ui. Ni que Caputxeta Vermella, que són jo, i ha de dues berenars la seva predina, que està malalta. Està bé, està bé, està bé. Després d'aquesta equivocació, que torni a començar la funció. Sí, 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 sí. Ei, i conta amb alegria el conte de la Caputxeta Vermella. La, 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 la. Ai, ai. Ja està. Tornarem a començar. Aquí, aquí. Benvinguts al teatre, avui per tots vostès la més meravellosa història. Només cal que conteu un, dos, tres i feu rodar una nòria. La Caputxeta Vermella és a casa de la seva mama. La seva padrina viu molt lluny i està malalta. I tot i que la seva mama encara va en pijama, fa que la Caputxeta porti a la padrina tot el que li faci falta. Caputxeta, nena, que et toca sortir a escena! Sí, sí, ja ha començat el conte, ja ha començat... Ui, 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 que bo que retorni. Quina cosa més guapa. Jo ho veig, quina part, que té molt de colors, que guais, Ho veig, quina poma. Oh, tinc una gana, no he berenat. Me la menjaré. Poma, pomata, te menjaré sencereta. Ai, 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 però qui ha posat això aquí? Ai, ai. Caputxeta, nena, tu sí que ets una pometa. Oh, mare, però de què vas vestida? Com la Laisa Minnelli. I qui és aquesta? És una estrella del teatre musical. Ah, no la conec. Però clar, que has de conèixer si només coneixes els Pokémons. Ai, quina creu. Au, nena, ajuda'm a fer-me net les sabates, que no puc, vine. Sí. Ai, la teva padrina està molt malalta. Què li passa? Té febre, té poliartritis articular a les articulacions. Però què dius, si la padrina és molt forta? Sí, però nena, la padrina té més de 80 anys o 90, no sé, molt gran. I les persones grans
Es posen malaltes. I per què? És per la... Pel... Jo què sé! Ai, però què dius? Si la meva predina és molt forta. La predina és tan forta que fins i tot el llop li té por la predina. Sí, però és que només ens té nosaltres per cuidar-la. Hem d'estar per ella. No? Ai, sí. Sobretot així com estan les pensions. Au, va, fes el favor de dur-li aquesta cistella que he preparat. Ah, sí, ja l'he vista. Li he posat pa, llet, mel, dos Kinder Sorpresa. Ai, que m'agradarà supercontenta. Sí, ah, i les pastilles per la febre de la padrina, nina. Ai, febre, poliartritis articular, pobreta. Diu que està a 39 i mig. I això què és, bo o dolent? Dolent, beneita, que no veus que la temperatura del cos oscil·la entre els 36 i els 37 graus Celsius? Quina tonteria. Home, doni les pastilles a la padrina, nina. Un moment. I per què no hi vas tu? No, no puc. Per què no pots? Acompanyem, vinga, per favor, per favor, vinga, acompanyem, per favor, per favor, per favor, per favor, per favor. Que no! I per què no? Doncs perquè he de preparar una cançó i un ball per anar a Broadway. Tu vols anar a Broadway? Sí, què passa? Vull ser una estrella del teatre musical, què passa? A veure, crec que tu no ho tens massa clar. Mira, tu ets la mamà de la Caputxeta, tu has de fer dinar la teva filla, l'has de cuidar, totes aquestes coses. No, jo vull ser una estrella del teatre musical, què passa? Encara sóc jove, nena, i si no ho faig ara, no ho faré mai. Però, mira, si sembles una sobrassada verda, i a més molt guapa, no és que siguis, i... Però si fins i tot tens bigoti! Tinc bigoti? Sí! Però si m'he afaitat aquest dematí, passa. Però a més no saps ni cantar ni ballar. Només s'ha de tenir ganes i fer-me un poquet de gràcia. Un poquet de gràcia, si tu quan te mous sembles un ànec. Espera-te i aprendes. Música maestro. Què música? A veure, mira. Mira. El teatre musical és una festa que torna boges les persones. I no pots fer res, t'ha ben agafat. I no pots fer res, ja t'has embolicat. I no pots fer res, t'ha ben agafat. I no pots fer res, ja t'has embolicat. Hi ha 100 persones del ball que es mouen totes de l'hora. Tot és molt gran i luxós, hi ha moltes llums de colors. I ara ja no hi pots fer res, formes part de l'espectacle. I ara ja no hi pots fer res, ja t'has ben embolicat. I no pots fer res, t'ha ben agafat. I no pots fer res, ja t'has embolicat. S'han de moure ses cuixes amb molta gràcia. Els llavis sempre endavant. Els braços fan ses voltes, va seguint es compàs. Aquest és el secret del teatre musical. I no pots fer res, t'ha ben agafat. I no pots fer res, ja t'has embolicat. I no pots fer res, ja ben agafat. I no pots fer res. Ai, ma mare! Passa, hombre, que és mi momento. Mira, porto assajant tot el dia. Ai, mira, ai. Gràcies. Ma mare, això que fas m'encanta. Quan torni de casa predina me n'has de cantar una altra, val? Totes les que tu vulguin, nena. Me'n vaig a casa predina. Adéu! La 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 la. Ai, ara s'ha deixat la cistella de berenar. Nena! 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 Com? Que t'has deixat la cistella de berenar amb les pastilles per la febre de la padrina. Ah, un poc despistada. Sí, un poc despistada. Ara sí, ja. Adéu! Un dia et deixaràs cap. Ja, estimat públic, me'n vaig a disfressar-me i a pintar-me els ulls de color blau. No. De color verd? No. De color vermell? No.
Jo què sé! Hola! Ara en la caputxeta comença el camí cap a casa Pradina. Així que hem de construir el camí. I començarem... posant... per aquí... una columna. Adeu! I aquí li posarem una margalida. Hola, som una margalida. Blablabla. Què més, què més? Aquí, això. Això d'aquí seran unes piedres en el camino. Aquí, una pedra i una altra pedra. I això d'aquí, mira, amb això farem un marjal. Que se noti que som a Mallorca, eh? I amb això un poquet d'herba. Au, adeu! Adeu! Ah, no us havia sentit. Adeu! La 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 la! Ai, me'n vaig cap a casa Pradina i ja he començat a caminar i està molt, molt, molt enfora i ja me fan males peus i me sortiran... Hola! Que guai! Sabeu què és això? Això és una margalida! A mi m'encanten les margalides. Sabeu per què m'agrada? Perquè jo tinc una amiga que era margalida. Tinc una idea. La puc arrebassar i dur-li la Pradina se posarà supercontenta. Ai, sí, sí, l'arrebass, sí. No. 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 No la puc arrebassar. Perquè si l'arrebass, se morirà, se pensirà i quedarà fet un desastre. No, no, a veure, què puc fer, què puc fer? Pensa que potser que puc fer, que puc fer. Ja està! Tinc una idea! La deixaré aquí. Sí, les deixaré aquí i així cada vegada que vaig a casa Pradina puc venir aquí a saludar la margalida i si la Pradina vol veure una margalida pot venir fins aquí en jo i això li anirà bé per aquestes coses, les Pradines que han de caminar i tenen els genolls i aquestes coses. Ai, ai, quina il·lusió! Adeu, margalida! Adeu, me'n vaig a casa Pradina! La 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 la! Hola! Ara en la caputxeta entra a una banda del bosc que està plena d'arbres. Així que aquí posarem un arbre. Ara farem un altre arbre per aquí. Un altre arbre per aquí. I aquí posarem unes floretes. I quan ja tenim floretes, me'n duc una margalida. Adeu! Ai, ai, pobra titella. Som un titella desgraciat. La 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 la. Ai, quin dia més guapo que fa avui. Auxili, caputxeta. Ui, qui em crida? Sóc famosa, tothom m'ho coneix. Aquí, al darrere. Ai, hola, que em crida. Sí, ajuda aquest pobre titella. Què li passa? Doncs que m'he quedat fermat sota aquest arbre. I això que és bo o dolent? No ho sé, però no m'agrada. I per què no t'agrada? Perquè no em puc moure i perquè els coloms que viuen aquí dalt de l'arbre se'n fan caca a sobre. I què vols que faci? Fer-me amb caputxeta. Ah, sí, espera. Sí. Ai, no puc, és que això està molt amunt i jo soc molt petita. Ai, pobra titella. Mira, tinc una idea, jo aquí duc les estidores. Si vols, te putea les cordes. Tallar-me les cordes? Sí. Perquè jo no he viscut mai sense cordes. I jo sempre he viscut sense cordes i estic perfectament. I puc ballar, puc muntar en bicicleta i fins i tot puc menjar pastissos. No m'he menjat mai cap pastís. No? No. Idò, són boníssims. Mira, fem una cosa. Te talls les cordes i me n'anam a casa Pradina a menjar pastissos. D'acord, talla'm les cordes. Sí. Música mestra. Thank you.
sota un arbre. Ets un titella i aviat serà tinga. Talla la corda per baixar la cama. Tallo la corda, la cama ja és lliure. Ara l'altra cama i els braços ja els tinc lliures. Només falta el cap i et podràs menjar un gelat. Oh, estic molt nerviós, ja no em puc ni moure. Ara ja ets lliure, però has caigut en terra. Ajuda'm una miqueta, ajuda'm a aixecar. Vinga, titella, que podràs saltar i ballar. Molt bé, titella, sí. Ara, mira cap aquí. Som un titella que ja no té cordes. Tot sol encara no et pots moure. No aguanto gaire una estona tot dret. Serà millor que segui un momentet. Els titelles ballen, salten, però els han de portar. Algú t'ha de portar, titella? Sí, algú m'ha de portar. Pobret. Els titelles ballen, salten, però els han de portar. Els titelles juguen, criden, però els han de portar. Ho tornem a intentar, titelles? Sí. Ara veuràs, sí, ara veuràs, sí, sí, així, així, molt bé, molt bé, sí, s'aguanta, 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 sí, s'aguanta, s'aguanta. Pobre titella, no em trobo gaire bé. No, titella, vine. Ara, la tercera. Ara, puja, titella, sí. Pitxa, titella, sí. Tira, mira, pitxa. No, no em trobo gaire bé, caputxeta. No te trobes gaire bé. I doncs jo tinc unes pastilles per la febre de la meva previna que segur que curen qualsevol enfermetat. Espera un moment. Vine, prendent una. Aquesta pastilla no m'ha caigut gaire bé. El cap em dóna més voltes que una baldufa. Ui, me'n vaig, caputxeta. Titella, on vas? Hem d'anar a casa per dinar a menjar pastissos. Sí, però és que no em trobo gaire bé. I a més, per allà viu el llop i a mi me fa molta por. Adéu, nins. Quin titella més antipàtic. Bé, tal vegada no li hauria d'haver donat aquesta pastilla, eh? Jo crec que no hi ha caigut massa bé. Bé, de tot això hem après una cosa. Si qualque vegada vos trobeu un titella, no li talleu ses cordes. Adéu! Esteu preparats per l'escena més terrorífica de totes! Esteu preparats? Segur? No teniu por? I de ja tenc molta por! Llop de muntanya, llop de muntanya, llop de muntanya animal. Jo som el llop dolent i sempre estic content. Sempre tinc molta gana i a mi ningú no mana. Llop de muntanya, llop de muntanya, llop de muntanya animal. Sempre estic molt malesa, sóc pelut i mai tinc fred. M'agraden les princeses i això és el rap del llop-llop. Llop-llop-llop, llop de muntanya. Llop de muntanya. Llop de muntanya animal.
Jo som el llop d'olé i sempre estic content. Sempre tinc molta gana i a mi ningú no em mana. Llop, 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 llop de muntanya. Llop de muntanya animal. Ja vinc, vinc cap a vosaltres. Llum de sala. Llop, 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 llop de muntanya. Llop, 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 llop de muntanya. Llop de muntanya animal. Jo som el llop dolent i sempre estic content. Sempre tinc molta gana i a mi ningú no mana. Llop, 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 llop de muntanya. Llop, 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 llop de muntanya. Llop, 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 llop de muntanya animal. Jo som el llop dolent, m'agraden les princeses. Jo som el llop dolent i a mi ningú no em mana. Llop, vinga tots! Vinga, llop! Sempre estic fent malesa, m'agraden les princeses. Vinga, tots! Llop, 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 llop de muntanya. Llop de muntanya. Llop de muntanya animal. Jo som el llop dolent i sempre estic content. Sempre tinc molta gana i a mi ningú no em mana. Yeah! Toma! Hola, criatures. He vingut a saludar-vos, però no em puc entretenir gaire perquè ara quan vingui la caputxeta me l'he de menjar. I això em portarà una estona. Sobretot, si veieu la seva padrina m'aviseu, és que sempre m'està perseguint amb l'escopeta i no ho entenc. Sé que jo no li he fet res, tret, esclar, de menjar-me tots els pastissos que fa. La caputxeta. La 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 la. Ui, espero no trobar-me en el lloc. Algú ha vist en el lloc? Menci està per aquí. Jo senti que algú està per aquí. Ui, és estrany perquè jo diria que vol el lloc aquí. No pensau, però bé, si ningú me diu res, la millor que... Hola, criatura. On vas? A casa meva padrina. La padrina? No, no, la padrina no, per favor. Què? No m'he avisat, punyeteros. Tranquil, tranquil, que no està aquí, eh? Ah, no està? No, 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 que va ser pena. I tu qui ets? Jo som... Volta... El llop. Ai, perdona, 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 però és que quan me van xerrar d'allò jo pensava que seria una bèstia feroge, molt dolenta, i me posen aquest tio amb aquesta pinta. Suau, suau, criatura, suau, que jo som un lloc molt dolent i ara et menjaré amb patates. Espera't un moment, no veus que si me menges ara s'acaba aquí el conte? Ai, sí, espera. Idò... Què dus a la cistella? Ah, mira, tu. Llet, mer, dos Kinder sorpresa i ses pastilles per sa febre de sa meva padrina! La padrina? No, per favor, la padrina, no, per favor! Que no està aquí, que és de casa seva, que està malalta. Ah, idò, mireu, si la padrina està malalta i no se pot aixecar del llit, aniré. Com que no me puc menjar la caputxeta, me menjaré la padrina. Llop, vols una pastilleta? A veure si se t'arregla aquesta cara que tens. No, gràcies. Ah, oh, escolta, oh, estic molt preocupat per la teva padrina. A veure si la febre li fa un fillet. A veure si me'n vaig cap a casa padrina, pobreta. No, no, però espera, et vull ensenyar una drecera perquè arribis abans. Ah, no, no, però espera, si jo tinc claríssim. Mira, ara quan surti d'aquí he de girar a l'esquerra. No, no, però és que per aquí has de passar per aquell pont de fusta que està en molt mal estat. Té aluminosis i s'està a punt de caure. Ah. El millor és que vagis per allà darrere. Sí.
I quan arribis a una deixalleria, gires a mà dreta. Molt fàcil. I què és una deixalleria? Un lloc que està ple de trastos i fa molta pudor. Ah, sí, com casa meva madrina. Sí, com casa del Pedro Víctor. Ah, sí. No me'n vaig, que ja tinc un poc de pressa, eh? D'acord. Sí, adéu, adéu. Adéu. Adéu, criatures. Adéu, senyor Llop. Adéu. Quin llop més simpàtic, eh? Ai, i que graciós, amb aquest relleu de... M'ha caigut superbé. Bé, me'n vaig cap a casa predina, que ja estic fent molt tard. Adéu, la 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 la. Ara faré un concurs. Heu de saber què estic construint. És molt fàcil, molt fàcil. A veure, posarem això per aquí. El que ja ho teniu clar, està claríssim. És que ja vos ho dic, que això és regalat de fàcil. Que és... Posem això per aquí. Ara, aquest dos aquí. Aquest dos aquí, aquest dos aquí, bueno, molt bé, i aquest aquí, que, està clar, no? Ah, espera, que falta una cosa molt important, sí, ara sí, ara està claríssim, què és això? Ningú sap. Però si està claríssim que això és un laboratori científic! Ai! Guanxu! Hello? Mira. Heus aquí allò que he estat cercant durant... Molt de temps, yes? Oh yeah, deveu pensar què és, com funciona. Bé, us ho explicaré. Per exemple, s'acaba de morir el vostre moix. I tothom està plorant. I vosaltres no teniu cap ganes de plorar. Idò, és el moment de prendre-us el líquid del sentiment somiat fet realitat d'efecte instantani. Què és això? I vos agafen unes ganes de plorar tremendes. Yes, és... Hi ha qualcú que ho vulgui provar? La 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 la. Oh, caputxet, amb ells formats com en ella les dits, yes? Ui, què és aquest líquid d'aquest color tan estrany? Això és el líquid del sentiment somiat fet realitat d'efecte instantani, el meu invent. Un invent? Yes, jo som inventor. Sí. I a més et cantaré una cançó. Molt bé. Inventor, inventa tot de coses. Més descobreix combinacions d'elements. Inventor, inventa tot de coses. Fer una ampolla que es destrueixi un cop t'has begut el seu contingut. Inventa tot de coses. Fer fermentar una pera, un préssec i una poma. Fer-ne un bon suc, una mica de sal i prema. Tendràs segurament, hauràs aconseguit el líquid que cura l'estrès. Inventa tot de coses. Una caixa de cartró negre. Pots mirar dins i no veure-hi mai res. Un inventor inventa tot de coses. Una pedra rodona amb un mànec la fa girar, l'energia fa llum. Un inventor inventa tot de coses. Amb una mica de caca de bacalot. Un cubell tancat i bona temperatura produeix un gas preciós i gens contaminant. Un inventor inventa tot de coses. Rascam.
malament com vaig a la plaça de la ciutat, però més que un mec. Un inventor inventa tota cosa. Però no inventa res, només descobreix coses amagades que estan ben sota rates. Un inventor inventa tota coses. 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 Gràcies, moltes gràcies. I és molt difícil ser inventor. Yes, és molt difícil. Has d'estudiar molt i ser molt intel·ligent, com jo. Mira aquí. Mira, veus? Aquest líquid és groc i ara... Has vist? Idò, mira, digue'm què vols sentir i això... No, ara no ho sé, així en fred, no en tenc ni idea. Farem una cosa. Posarem un top del líquid del sentiment somiat fet realitat d'efecte instantani dins d'aquesta proveta. I un cop tinguis clar què vols sentir, tu prets, llavors et passa i vens i m'expliques com t'ha anat i està fàcil. Molt bé, sí, molt bé, sí. Adéu, Pepito, adéu, sí, ho faré, adéu, Pepito, adéu. Torna, Caputxeta, torna a casa, torna per Nadal, no sigui per dalt. Bé, estimats amics, ara me'n vaig a inventar unes ulleres per veure-hi per la nit, yes? One, two, vinga tots amb jo. One, two. Yep. Ara anem a la casa de la padrina de la Caputxeta. Hem de fer el primer de tot, el que és més important en una casa. Què és el més important d'una casa? Ho sabeu? Ningú sap. La tele. No, que era broma. La tele, el mínim. El que hem de fer és un sofà llit. Un sofà llit així. Exacte, perquè la padrina pugui dormir. Així, heu vist quin pressupuesto? I amb això farem, per exemple, una gelera. La posarem aquí. Vosaltres què dieu? Que el llop se menja la Caputxeta, sí o no? Bueno, ja veurem. Adéu! Ai, que malalteta que tinc! Ai, tinc tossina i febre! Febre i al·lucinació? Que diria jo que estic en un teatre ple de xiquets a ma casa. Oi, i la Caputxeta, on s'ha de ficar la meva neta que m'han dit que havia de venir? Ai, estic molt preocupada. Ai, vaig a dormir una estoneta mentre l'espero. Ai, sap que me costa tot això, Espera. Ai. Ale, me'n vaig a dormir. Ui, no m'adormo, no agafo la son. Què podria fer jo per agafar la son i... Ja està! Contaré ovelletes. Una ovelleta. Dos... No m'agraen. Me deixarien tot això ple de porqueria i una peste, no me gustan. Què podria contar jo? Ja està! Contaré vaqueloques, sí. Una vaqueloque, dos vaqueloques. Ay, no m'agraen, tan loco, me desearía un suple de bacteria y de cosas que ya tengo suficiente. No muy. ¿Qué podría contar yo? ¡Ya está! Contaré políticos corruptos, que veníamos. Ahora, un político corrupto, dos políticos. Ya noto que me agafa la son, ¿eh? ¡Qué una cosa! Dos políticos, Rute. ¡Hola, criatura! ¡Ay, el xoc! Ara veràs com t'agarren! Però no em pots aixecar perquè estàs malalta. ¡Ay! No, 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 no,
Criatura. Un político rute. Dos políticos rute. Tres políticos rute. Cuatro políticos corrupte. Cinco políticos corrupte. Hola. Heu passat por? Ja pots sentir a cridar des d'allà de dins, eh? Bé, ara faré una altra cosa, però aquesta serà un poc més fàcil. Sí, no passeu pena, serà un poc més fàcil. A veure... Mireu, com marxarem per aquí? Això és facilíssim, super fàcil. Així i així. Va clar, ja ho sé jo. A veure, ara això per aquí, aquí i això... Això per aquí, sí, no? Ara, bueno, i això aquí, i... Què? Està fàcil, no? Què d'això? Ja segur que no me ho dic. Ha! Penseu! Adeu! Chiriqui ton ton ton, chiriqui ton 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 ton, chiriqui ton trapero soy, chiriqui ton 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 ton, chiriqui ton, ¿qué pasa Santa Margalida? Buenos días, chiriqui ton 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 ton. La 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 la. Uy, que lloc més estrany. Què és això? Quina cosa... Ah, clar! Això és una deixalleria, el que m'havia dit el lloc que estava ple de trastos i feia molta pudor. Però ara no me'n record si havia d'anar a l'esquerra o a la dreta. Hola, xiquitilla. I tu qui ets? Jo sóc la Caputxeta. I què queres comprar? No vull comprar res. Queres comprar un canvi de marxa? No. Queres comprar, xiquita, una lavadora? Fla. No. Queres comprar madera? No. Pintura. No. Ah, ja sé. Tu quieres comprar un CD con FMW? No, que en casa canta mo mare, no passi. No, però és que tiene F i tiene W. Oye, mi madre tiene de tot. Ah, sí? Sí. I què quieres, chiquitilla? No, jo no vull res, jo anava cap a casa meva predina. La teva, i quina és la teva padrina? La senyora Macarena. Ah, sí, viu aquí baix a la dreta. Ara... A la dreta? Sí, ara n'hi ha feina con el nombre de la padrina, eh? Hala, tu cuerpo, alegría, Macarena. Perdoni, això és una deixalleria, no? Efectivament, és la meva deixalleria. Que està plena de trastos i fa molta pudor. Però què dius, de trastos i de pudor? Tu t'hi tindes tot com una patena. Mira, fíjate. Sí, i què fan tots aquests trastos? Que no són trastos, això són coses de segona mà. Jo les agaf, les neteix, les arrec i després les torna a vendre, més baratetes. I així la gent se treu profit perquè poden comprar les coses més barates, claro. Ah, no ho sabia. I a més, com que aquí tinc de tot i ajuda que no es produeixi més porqueria en el planeta Terra, som el tio més feliç del món.
Heu escoltat una cosa? És la primera persona en tot es compte que me diu que és feliç. Ara, hombre. Una abraçada! Vinga, una abraçada a Teletubi. Sí. Vinga. Ai. Mira, i t'havia cantat una cançó. Ah, que bé! Vinga, música, maestro! Ui. Ole! Sígueme, ¿A dónde? No, que una coreografía. Ah, vale, vale. Sí, vamos. No sé si seré capaz. ¿Eh? Vámonos. Ahí está, mira. Enamorat de la floreta. Que es molt bonic, que es molt bonic. I tenim temps per la floreta. Que es molt bonic, que es molt bonic. Si et dic marçó, canto una cançó. Si et dic marçó, canto una cançó. El amo, amo, que em fa patir. El amo, amo, que em fa feliç. Ai, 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 ya, ya está. Ya está. Bueno, escucha, ¿vamos abajo a chocar con los chavales o qué? ¡Sí! ¡Pon luz de sala, compañero! ¡Hola! ¡Yun de sala, yun de sala! ¡Ole! ¡Hola! ¡Hola! ¡Choca, choca! ¡Vámonos! ¿También quiere la barriga? Sí. Lo que va, te va a tener que llevar el bigote, mira. No, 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 que yo soy una nina. Hombre, si vos seas yo, te has dado el bigote. ¿Eh? ¿A que ni queda bé? ¿A que sí? No, no, yo soy una nina. Muchas gracias por darme el buquet chata. Bueno, me lo pongo yo, que a mí sí que me queda bien. Sí, sí, a tú sí, a tú sí. Claro. Es que la percha va a... Claro. Como vaig a casa predina, que deu estar súper preocupada. Vale. Ay, pero... moltes gràcies. Escucha. ¿Qué? Una abraçada a Teletubi, venga. Sí. Hola. Adéu, gràcies, adéu. Santa Margalida. Hasta luego. Adiós a todos, Santa Margalida. Venga. Vinga, tothom, que faci ninú. Un moment. Ninú. He d'aturar perquè crec que no sabeu ni cantar ni ballar, perquè ara ho estàvem intentant i no anava així que o me demostreu o jo no pot seguir. Així que vinga, tot en dret. Molt bé, vos en recordeu de la cançó? Vinga, tothom, que faci ninú, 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 ninú. Idò, vinga, tothom, preparats? Una, dues i tres. Vinga, tothom, que faci ninú. Ninú, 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 ninú. Vinga, tothom, que faci ninú. Ninú, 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 ninú. Vinga, tothom, que faci ninú. Ninú, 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 ninú. Vinga, tothom, que faci ninú. Ninú, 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 ninú. Ara sí. Bé, ja podeu seure, ja estic contenta i podem continuar. Adéu, la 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 la. Fosc qui ha hablado, Enrique. Fosc? Enrique Fosc. Tres polítiques rute. Quatre polítics corruptes. La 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 la. Hola, Fredina. Oi, criatura. T'he dit que per anar. Que malalta que estic, acosta. Ui, Fredina, quina mala cara que fas, eh? Sí, estic malalta. Ui, Fredina, quins ulls més grans que tens. Sí, són per mirar-te millor, criatura. Fredina,
I quines orelles més gran que tens? Nina, són per escoltar-te millor, criatura. Oh, Carina! I quin nas més gran que tens? És per olorar-te millor i, por cierto, a ver si te dutxa, criatura. Predina, i quant de pèls que tens? Els pèls són per afaitar-me millor, criatura. Criatura, Mira. On he sentit jo abans això de criatura? On ho he sentit? Mira. Ai, me sona molt, però sona... Quina, sí, que estic malalta, sí. Oh, Predina! I quina boca més gran que tens? I quines de més afilades? Són per menjar-te millor! Criatura, Qui ha apagat el llum? Socorro! Criatura, on? Què passa? Qui ha apagat el llum? Fora d'aquí, home! Jo sóc aquí, però fora! I aquí, pitja! Toma! Ja, mam, cap on ha anat la caputxeta? Cap allà? No, cap allà? Tampoc? Mira que baixaré i menjaré a totes les criatures, eh? A veure, hem de estar darrere de la tele. Tampoc. Criatura. Sí! La padrina! Auxili! Auxili! La padrina! M'havia oblidat que m'havia deixat la copeta dintre de la gelera. Oh, em faig un cadufo ja. Oh, estic congeladeta, congeladeta. Ara sí, la febre se m'ha baixat, eh? No, ja no tinc febre. Què passa? Que no us ho creus? Que la Predina està bé ja, que porta... No us ho penseu l'energia que té la Predina, eh? No? Mira la Predina, Mira la Predina, que, que algú ha vist la meva neta, que ha vist la caputxeta, jo crec que deu haver anat per allà, caputxeta, reina, caputxeta. Hola, som un llenyataire que passava per aquí. Per casualitat, i per casualitat, duc aquesta destral súper esmolada, jo! Per casualitat no haureu vist un llop per aquí, eh? Auxili, llop en paita! Auxili, llop en paita! Vostè deu ser la caputxeta, per casualitat, eh? I a tu que t'assembles si vaig tota de vermell? Home, sí, doncs estic cercant el llop, però no el trobo allà. Ai, el llop en paita, que m'ho vol menjar, el llop. I cap on ha anat? Ha anat cap allà. Idò, no passis pena, que ara quan el trobi el faré xixines amb aquesta destral. Llop, vine aquí, que com t'agafi, et faré una cara nova. Ai, quin dia, estic super preocupada. Mira, la meva Predina sempre està bé, mai li passa res, és molt forta, no se posa molt alta. Un dia que se posa malalta i mireu totes les desgràcies que li passen i no hi ha manera de trobar la Predina, que algú l'ha vista. És que jo crec, si jo ven cap aquí, deu anar cap allà, la Predina, deu ser allà, sí, Predina! Ai, criatures, ara no només me persegueix la padrina amb una escopeta, sinó que hi ha un llenyataire amb una destral així de grossa. Ai, on m'amagaré jo ara? Quiere que te haga un regalo, bonico? Ven aquí. No, gràcies, padrina. Tinc una idea. Mireu, sabeu què faré? M'esperaré amagat fins que marxi tothom. I quan hagi marxat tothom, me menjaré la cistella d'esberenar, que tinc gana. Què no us pareix? Oh, ja està. No, aquí, m'amagaré de dins la gelera. Oh, però no sigueu xivatos, que vos conec, punyeteros. I tu, Pedro, calla, eh? Au, a dins de la gelera. Calleu, aquí, de dins de la gelera, ja està. Ai, que cansa que tinc. Ai, vaig a deixar això aquí. Sabeu què passa? Que jo quan era jove, jo
hacía yo 3 hores, 4 hores, 5 hores, sin 10. Pero yo ahora, soy una dona gran. Está aquí el hoyo, ¿no? Que con facha chique, Y yo creo que esto es cosa de la edad, ¿no? Porque yo ya no estoy para los trotes que estaba yo. Yo me conservé muy bien, yo soy una dona que está con... Pues te debo ser la padrina de la capucheta, ¿no? Pues sí, guapo de cara, sí. Pues estoy cercant al lloc, però no un trop per el lloc. Ai, que me desmayo, me desmayo. Ui, ara s'ha desmayat aquesta dona. I s'ha posat el vestit al revés, també. Senyora... Mirar, que m'has salvat la vida. Sí, sí, esclar, jo som en aquest compte per salvar les dones. Som un home fort, jo. Fort? I guapo. Ai, quina gràcia. Mira, feia molta estona que no me deien una cosa així. Escolti, si vol... La convidaré a prendre un cafè que tenia aquí al costat. Oh, què li pareix? Oh. Me parece estupendo. Venga, dale una besadeta a la predina. Dale una besadeta, te va a gustar. Dale una besadeta a la predina. Però què faig? Li faig o no li faig? Sí, que te va a gustar. Va, va, però, bueno, li faig, vinga. Ui, vinga, va, anem a prendre un cafè que ha subit la bilirrubina. Ai, vostè davant, Superman! Ui, vinga, va. Gràcies! Després de 80 anys, les meves plegàries han sigut escoltades! Un home per mi solete! Un home que me va fer-se escapar! Senyor Llenataire! Que me vol veure la camete! Senyor Llenataire! Ja m'he constipat. Ajuda! Nen, criatures. Ja ha marxat tothom. Ha marxat, sí? No? Sí. Doncs bé, ha arribat el moment de menjar-me la cistella d'esbrenar. Predina! No, millor, me menjaré a la caputxeta. Vine aquí. Trobareu ni amb un coet d'aquells que van per l'espai. Ui, auxili, adeu! Sí, la caputxeta ha guanyat! A partir d'ara serà la caputxeta passejadora! Que guai! Molt bé, nins! I damos vibe en el pròxim conte. Caputxeta contra Rocky 6! Voy. Un momento. Que la tenia mal col·locat, això. Benvinguts al ring! Avui per tots vostès la més meravellosa història. No, torno a entrar. Benvinguts al ring! Avui per tots vostès amb un pes de 84 quilos i 200 grams al lloc ferotge de les criatures amb calça verda per aconseguir el títol mundial contra la caputxeta vermella amb un pes de 14 quilos i 9 grams. Vostès, qui diuen que guanyarà? El llop o la caputxeta? Uah.
banyaré ja. Oh, és que no t'has llegit, escolta. Sí, la més meravellosa història. Només cal que conteu un, dos, tres i feu rodar una nòria. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. Música, maestro! Thank you.